Sí, pues uns quants n'he tinc jo, pues ha sigut un... Esta és una competició que jo li tinc especial apreci perquè així és on veiem el treball que fan els clubs en les canteres. Estem parlant d'una competició que sols poden jugar els nascuts o formats en els clubs i bueno, ahí està la feina ben feta o bueno, pensem que prou ben feta de Malafassar quan ha arribat a tantíssimes finals, inclús han hagut dos anys, el 99 i el 2002, que els dos clubs de Malafassar coparen la final, o sigui, Malafassar en aquesta competició, o sigui, que jo crec que n'hi ha un treball ahir de l'escola de Malafassar, doncs prou ben fet. L'escola de Massalfassar i l'escola de Montserrat, dos clubs clàssics, dos clubs veterans, dos clubs amb molta solera. Avui s'enfronten així al carrer de Borbotó, altre dels clubs que treballen molt bé per la promoció, també per la pilota femenina, cal dir-ho, amb campiones del món, no? També n'hi ha que destacar-lo, no? Sí, sí. La selecció valenciana acaba d'arribar de Colòmbia, de proclamar-se campions del món, amb un magnífic paper dels xics i un gran paper també de les xiques. Sí, sí, així pues, tenim a Ana Belén. A Ana, pues, que ha sigut una de les pioneres de la pilota en el món femení. Ella sempre ha estat ahí, ha viscut molt la pilota i ha fet que així en Borbotó pues, s'acosten moltes xicletes, inclús xiquetes d'ací de la comarca, que estan venint ací al club de Borbotó pues, perquè competeixen altres xiquetes, que és el que volen, se divertixen i bueno, ahí estan els fruits. Inclús podem veure la final que se disputarà a Estafra del campionat d'ICOM en la categoria femení, que enfronta Borbotó A i Borbotó B. Ara que estàs anomenant altres finals que estan disputant-se al llarg del cap de setmana del campionat Interpobles EDICOM de Galocha, cal dir que fa uns minuts ha finalitzat la final de juvenils, ha guanyat Montserrat davant Beniparrell, Marquesat ha guanyat l'equip de Beniparrell 50-20, també dos escoles també que treballen molt bé, no? per la cantera. Sí, sí, ahí tenim pues, l'escola de Marquesat, que ja du un grapa d'anys treballant. Tenim que recordar que Marquesat és el nom de tres pobles, està ahí Alfar, Llombai i Catadau, que és el Marquesat. En Alfar va ser una de les pioneres, va fer una canxa de galotxa i bueno, el treball ahí està, i poquet a poquet pues, va donant els seus fruits. I bueno, que tenim que parlar de Beniparrell. Pues ahí tenim a una de les persones més mítiques en el món d'escolar, Carlos Costa. Un abraç des d'ací a Carlos i a tota la seva família, a tota la gent del club. La veritat és que és un club també modèlic, un dels grans clubs que té la pilota valenciana i en concret la modalitat de galotxa, no tan sols en competicions de clubs, sinó també donant molts jugadors professionals a la modalitat d'escala i corda. La veritat és que un gran treball des de Beniparrell sempre, sempre. I un treball incansable de Carlos Costa i el seu equip també. Sí, Beniparrell també és un club que està apostant molt per les xiques. Uh-huh. Té un munt de xiquetes, té dones i també té equips que estan fent-ho molt bé. Pràcticament el que estan competint és en raspall femení. En galotxa no sé si en guany hauran competit, però estan també ahí dalt, o sigui que també estan fent un treball prou bo en el tema de la dona en Beniparrell. Observem que s'ha fet el silenci en el carrer municipal de pilota de Borbotó. Això és senyal que la final de primera categoria va de bo. Ahí va Añó Ferint. Esta pensem que és de prova o sí. Ja va de bo? No, de prova. Era de prova, sí. I ara sí, ara ja la final de primera categoria del trofeu Interpobles EDICOM de Galocha, ara sí, ja va de bo. Recordem, el juguen a 70, el primer que arriba a 70 es proclamarà campió. Ahí va Rafa Ferint, fent el vot Javi, el Moro. Altre dels jugadors polivalents que té la pilota valenciana. De fet, el divendres, si no recorde mal, divendres va jugar la final de frontó el trofeu màster del club del Puig, altre dels grans clubs que té la pilota valenciana. I va perdre contra Alejandro de Paterna, però cal destacar també el treball de Javi, el Moro, que
pràcticament a lo que se proposa jugar arriba a totes les finals. Una gran figura que té la pilota valenciana també, Javi. Ahí està fent el bot per l'equip de Massalfassar. Altra curiositat també té que en Interpoble, com bé has comentat, així no n'hi ha fitxatges, cada un juga en el seu club de procedència. I altra de les curiositats és que Javi en l'Interpoble juga en Massalfassar, en el seu equip, en el seu poble, però en el Corte Inglés juga per l'equip de Quart de les Valls. I justet, Massalfassar i Quart de les Valls van jugar en semifinals i Javi el Moro se va carregar al seu equip del Corte Inglés, no? Bueno, això mos ha passat a Munto de Massalfassar. Jo, pues, ja fa una parada, també m'he tocat passar per aquesta situació, però al final lo que és deportiu és deportiu i, correcte, i tu quan eixes a la canxa t'has que donar tot per la camiseta que vestixes. Ahí está 30 per 15 en partida, el primer xoc d'esta final de l'Interpoble Sedicom. Pues, les primeres pilotades que estem veient, pues, el cas veiem prou xelats, és un matí que està fent... Ahí anava jo, ahí anava jo. I ara veurem, conforme vaig entrant en temperatura, pues, veurem un munt de pilotades bones, perquè són dos equips que la juguen bé, la pilota, i poquet a poquet pues, el veurem. Ahí anava jo, hem despertat avui, hem vingut així a Borbotó, marcat a 3 graus, i en el cotxe la veritat és que feia molt de fred, i ser fred a l'hora de jugar, sobretot en els primers xocs, es nota, i els jugadors també han de calfar, perquè avui la veritat és que apreta de valent el fred, i això se nota a l'hora de jugar les primeres pilotades. Pues veiem pràcticament a tots els jugadors que duen camisetes tèrmiques baix, o sea que no és... una cosa... No és broma, no. Mira ara el punter de l'equip de Montserrat, Carlos, que l'ha tirat dalt, la primera pilota que tira dalt. Estem a 2, igualats a 30, el primer xoc de la partida. Ahí apretant en la ferida, però mira com busca la gent, això és importantíssim en la galotxa, buscar la gent per a trobar el 15, i l'ha trobat el mitjer de Montserrat, Javi, ja 7 anys de Javi, pues... buscant aquesta pilota que sempre és la clau de la galotxa, fer el 15 ahí on està la gent. Mira, i ara 15 de ferida de Rafa. Anem a saludar també el nostre company, Matías Oliver, que està a peu del carrer amb les seues entrevistes amb protagonistes. Endavant, Matías. Hola, Juan Carlos, molt bona vesprada. Estem així amb Fede Oliva, president del Club de Montserrat i vicepresident de l'àrea de Galotxa. Nerviós, teníem tensió, acabem de començar. Jo no me recorde tan nerviós. O sigui, quan jugava no me posava tan nerviós, estic supernerviós, la veritat. Teniu alguna clau, alguna estratègia pensada? Sí, bueno, les estratègies venen ja de casa, perquè això està més o menys tot estudiat. El que n'hi ha que després és ficar-ho tot en pràctica i nosaltres duguem els deures feix de casa, després falta que isca. Este equip té un membre en juvenils en el Corte Inglés, vareu guanyar i ara el teniu en el primer equip. Això és bon símptoma que Montserrat aposta per la pilota i aposta per la gent de casa. Sí, Montserrat porta una llavor de raere de l'escola i ja traguerem a Marc i continuem atraguent xiquets, que depèn del seu rendiment doncs anem pujant-los de categoria. El que passa, això és inusual, que Javier en 17 anys estiga en aquesta posició, però bueno, jo crec que la faceta de juvenil ell ja l'ha passat perquè ja està acostumbrat a la pilota de majors i això. Molt bé, doncs fins així tenim a Fede Oliva, el deixem seguir disfrutant de la partida. Gràcies i a veure què passa. Vinga, Matías, gràcies. Fede, president del club de Montserrat, que també jugava i diu que estava més nerviós ara que quan jugava. Mira, ara, una ferida ara també. Pues primera ferida de Paco i treta. No molt normal, perquè deu d'estar molt xelat, però bueno, tots els 15 es compten. Comentava Fede el que abans hem dit de l'equip de Beniparrell, que no tan sols treballa amb la base, treballa amb el club, sinó que també proporciona jugadors professionals a l'escala de corda, i és el cas de Montserrat també, amb Marc. La veritat és que és un jugador que
pràcticament de repent va anunciar-se en els trinquets i en cosa d'un any, dos anys, ha pegat un gran putxó, no, Marc? Sí, sí. S'ha situat ahí en els 5 millors, podríem dir. Bueno, és un jugador que tingué molta projecció en Montserrat, en molt poc temps se fica a dalt, inclús arribar a guanyar un campionat de Fort Inglés, si mal no recorde, i després ja comença en la escala i corda i molt bé. És un jugador que està en una progressió magnífica, també ha sabut ficar-se en el seu lloc, està també en el programa, en el grup de 2.0, i jo crec que és el futur. O sea, els jugadors tenen que anar preparant-se perquè n'hi ha que ser professional i un viatge... Mira, la pilota ara s'ha encalat. Sí, s'ha quedat una finestra, crec, i això és 15 rots. Sí, sí, 15 rots. Però el que estàvem comentant d'això, s'ho tenen que preparar, cada viatge són més professionals, i se n'acorda, tenen preparador físic, i cada viatge pues, veiem que juguen un munt més. Això també cal dir, cal destacar que en això la pilota ha evolucionat moltíssim, perquè els jugadors sempre s'han preparat, sempre, però podríem dir que cadascú feia la guerra pel seu compte, no? Cadascú se preparava com podia, de manera individual, i ara sí que ja estan tots en mans de preparador físic, de gent especialista, formen part d'equips de treball, com és en el cas de Marc, que també està en l'equip de Puigol II, en pilota 2.0, i en això sí que cal destacar la evolució que, per a bé, per a molt bé, que ha donat la pilota valenciana, i la preparació que tenen els pilotaris. Bé, altre xoc, no? Igual a 5, ha sigut ràpid este xoc. Això no és molt normal, no. Estan traient els xocs del resto. No és molt normal, però estem parlant de dos equips que tenen molt a pegar i si no la dibuixes, si l'amagues molt ben amagar, encara que vagi del fons, els dos restes la tiren de punta a punta i n'hi ha que jugar, que és el que comentàvem antes, n'hi ha que buscar la muralla, que no te la sampen clara, i poquet a poquet pues, anar duent la pilota on tu creus de figura. I els feridors que també han contribuït, que han sumat un 15 cadascú en aquests xocs, també sumen, també juguen els feridors. Sí, sí. A mi em fa molta gràcia això que sempre anuncien i de feridor, trau però no juga, sí que juga, sí. I tant que juguen. El feridor juga una barbaritat, de fer el bot còmodo a fer el bot complicat, és que els teus companys la tinguen bona o no la tinguin bona. No li dono la importància que té el feridor, però jo tinc que reconèixer que sempre m'ha agradat que tindre un feridor que l'espenteixi la pilota, un feridor que sàpia com la té que jugar i poquet a poquet tindre-la cada viatge més fàcil, perquè si el feridor l'apreta, normalment el rest és complicat que la passe del mitjer, entonces la tens millor per poder jugar, però bueno. Estos jugadors li peguen en la ungla i la duen de punta a punta. Ho acabem de veure, que aquesta pilota ha pujat alta a la galeria, i aquests 15 blau, la força de la joventut de Montserrat, que no perdona, a la mínima que poden, llancen la pilota forta i la tiren d'alt i aconsegueixen el 15, 30 per 15 en este xoc. Sí, ara m'has enfadat, Javi, està reclamant una pilota que pensa que ha tocat en terra, però no, el que ha agarrat és la finestra, remunta i passa i se fa 15. Mira quina ferida ara, Sí, sí. Els feridors, ho estem parlant, és importantíssim tindre un gran feridor, no tan sols en la calotxa, en l'escala i corda també, clar que sí, ahí està Oltra, ahí està Pedrito, sobretot, dos grans feridors, i així en la calotxa pues, també ho tenim, ahí està Rafa, apretant de valent al Moro. Si se n'en compte en la ferida de Rafa, veurem com gira la mà completament, sí. Està buscant molt la rotlla de la pilota, està fent la fondeta, i després, quan passa Fer i Paco, veureu que la mà no l'arrolla, que l'estira perquè el que fa és llançar la pilota perquè faig el bot més llarg. Són dos estils també de traure. Mira, buscava aquesta pilota a fonda, també buscava la galeria, li ha pegat a la finestra i s'ha quedat en la finestra i ha sigut 15 roig, 15 i xoc. Ahir hem vist... La importància no sol és de tindre pegar, perquè això hauria sigut en un trinquet, en una parellissa, que era anat d'alta a la galeria. I així,
el jugador de Montserrat pues, intenta dur-la dalt, li pega fort perquè puja dalt, però no la dur recta i li se'n va una vora i en la mala sort que ha tingut és que li se fica en un forat en un balconet que n'hi ha i es falta. Perquè si és lo bonico que té la Garrotxa, no? N'hi ha que saber combinar aquesta potència amb la tècnica de buscar també el 15, no tot és força, no? Sí, sí, i n'hi ha que recordar també perquè n'hi ha gent que pensa, diu, ui, si la tires dalt i se queda, és 15, vale. Però sol és en els dos llocs del fons. En el que és el lateral, si pega la pilota en el lateral i se queda parat per dalt de 2 metres, la pilota és falta. O sigui, que si tu la tires a una finestra i se n'hi o se queda parant la finestra, pues és falta de la llança. I podem veure la repetició, quin vot perfecte. Sí, sí, sí. Ha fet ara Òscar. Era impossible de restar per part de Javi ara. Javi ara que entra a l'aire. Això se farà 15. Està fi el punter de Montserrat. Ara sí que la domina, la duta a puesto i la tira per darrere de... Ahí podem veure Carlos, que ja ha aconseguit, crec que 3 o 4 15 d'aquesta manera, no? Això és important també, que els punters col·laboren i els punters intervinguen quan han d'entrar en joc, és importantíssim. Mira, aquesta pilota estava passada, però ha pegat en el balconet, que n'hi ha justet dalt de la corda. I se la torna. I ha sigut 15 roig, ha tornat la pilota, i ha sigut falta dels blaus. Sí, sí, n'hi ha que... És el que estàvem comentant. Anava molt ben fet el dau, hauria sigut molt complicat per l'equip de Malalfassal poder passar-la, perquè la pilota anava molt forta a la mà de la dreta d'ells, però molt baixeta, o sigui que haguera pegat, haguera botat i haguera escupit moltíssim, però han tingut la mala sort de que peguen el bolinxó cris del balcó i se n'han tornat al seu camp. Així que pot fer el bot, la jugarà el mitjer. Ja veus, ara sí que li ha pintat la pilota al mitjer Montserrat, a Javi, perquè aquesta pilota se li ha fet el 15 quan també li havia pegat en el balcó. Sí, sí, li pega en la part de baix del balcó, sí. I encara escupis més a pressa. Sí. O sigui, és pràcticament impossible arribar a d'ella i inclús Javi no pot ni tocar-la. No, no, no. Una per l'altra. Mira quin bot ara. Ha sigut 15 blau, no? Sí, sí, sí. La marrota li pega a la seva paret i se'n va a la careta contrària, bota i se queda a pegar muralla en l'esquerra i ni Jorge ni Chimo, punter inferior i mitjer de Malafarra, han pogut tocar. Si era el que volia fer, li ha sigut un 15 preciós. Està ara molt segur ara des del bot, Òscar. Sí, sí, Òscar és un jugador de molta pegar. En el moment Paco no li dibuixa molt ferint-la, i li fica el bot i braç clar, doncs farà muntó. Podem veure la imatge del carrer de Borbotó, molt d'ambient, la gent a brigar perquè fa molt de fred. I són, recordem, si no recorre mal, són 70 metres, no? 70 metres de carrer. Sí, sí, passa un poc de 70 metres, un carrer molt llarg, aquest carrer, doncs quan se va fer el club de Borbotó, doncs jugava a Galotxa i jugava a Llargues. Així jo recordo haver vist el Freret traient una barbaritat, perquè a Llargues traia una barbaritat, i se va fer en aquestes mesures per poder també jugar a Galotxa i Llargues. Per poder jugar a Llargues, sí, és curiós, perquè podem dir que va ser la primera... El primer carrer artificial per a jugar a Llargues de tota la comunitat. Ara, si no m'enganye, també està en Benidorm. Encara que ara este també s'utilitza més per a jugar a Galotxa que a Llargues. Però en Benidorm també existeix un carrer artificial per a jugar a Llargues i clar, les Llargues pues, necessiten un carrer molt llarg, molt alt. Com és este de Borbotó? Sí, sí, ara n'hi ha una pilota que estan reclamant. La pilota pega en la banca, li pega on està el marxador i passa per dalt corda. Això, segons fica en normativa, sempre que pega un objecte mòbil se considera pis, entonces és 15 de Malalfassar.
Ara el Xutxe, el Xutxe està explicant-li al Xutxe de corda que el seu traslada a Montserrat, i però Montserrat no ha reclamat res. També se sabe la normativa. Això és correcte, tu també tenies les Jesús. Són molts anys. Jugant i de la federació també. Sí, sí. Mira quin vot ara també d'Òscar, que no perdona per a fer el 15 i el xoc. Endavant, Matías, amb més protagonistes. Estem així amb el president de Massalfassar, Gavi Soler. Bueno, Gavi, com estàs veient la partida? Home, pues de moment estem patint un poquet, a veurem. Jo penso que quan vinguin els xocs de més pressió, sempre tenim nosaltres l'experiència que penso que ens pot afavorir. Es parlava de Juan Carlos de la situació que viu Moro, que a l'Edicom xua amb Massalfassar i al Corte Inglés xua amb Quart de les Valls. Tindre-lo sempre és una garantia, no? Sí, clar. De vegades confiem massa en ell i sempre depositem tota la confiança en ell. Però bueno, és un xoc que està acostumbrat a este final, acostumbrat a grans responsabilitats i bueno, jo seguís confiant en ell. Bueno, Massalfassar, rei de copes, l'any passat se quedareu ahí en semifinals, és una bona oportunitat de tornar a recuperar el trofeu. Sí, nosaltres en l'Edicom sempre hem jugat en que el tema de no poder fitxar sempre s'ha favorit a nosaltres, perquè hem jugat de la cantera, havent tingut sempre favoritisme. Però bueno, mai se sap què pot passar, esperem tornar a estar a dalt, com sempre estem, i a veure què passa. Molt bé, fins d'ací. Gavi Soler, president del Club de Pilota de Massalfassar. Gavi, que parlava de la cantera, clar que sí, la cantera n'hi ha que treballar-la a diari, any darrere any, i no de caure, no de caure, perquè no és fàcil, i la veritat és que s'agraeix i se treball dels clubs per promocionar, per treballar amb la gent jove, que és importantíssim. I els premis estan ahí, en esta final, jugant dos clubs clàssics, dos clubs veterans, dos clubs històrics de la Galotxa, com són Montserrat i són Massalfassar. Avui pràcticament els 6 jugadors que estan jugant venen jugant des de les categories de benjamins, tant en Montserrat com en Massalfassar, en les canteres, i ahí tenim els fruits, o sea, són jugadors formats ja en les escoles, o sea, fa 30 anys era impensable això, però avui en dia el que no treballa per ahir s'està equivocant molt, i avui en dia n'hi ha que treballar a la cantera. Se poden fer equipos com el Corte Inglés a base de talonari, però a la llarga triunfos són oros, i el que treballa a la cantera traurà oros. Correcte, estic d'acord amb tu que se poden fer fitxatges, però si no treballes la cantera és pa per avui i fan per a demà, no? Pues, i si no, n'hi ha que treballar a la cantera per a tindre estos premis, encara que està molt bé, jo no estic en contra dels fitxatges, però si no treballes la cantera estàs perdut, a la llarga estàs perdut. Pues ahí estan, 15 per 10, també parlava Gavi que estan patint, l'equip de Massalfassar està patint, però que confien en sa veterania. Bueno, la veterania està ahí, però també la força dels braços de joves de Montserrat també poden apretar, apretar en un moment. Com veus tu, com estàs vivint tu la partida ara? Com la veus? Pues, estan patint des de Massalfassar? La partida està molt nivellat. Els dos primers xocs jo crec que estaven molt xalats. Han perdut els dos el xoc del Dau, però ara ja estem mirant que del Dau estan apretant moltíssim. S'estan fent molts 15s directament de pacte, o sigui, és jugar el contrari pràcticament. L'acompanya si pot passar-la i l'acabes, o sigui que és els dos equips pegadors, si s'enganyen pues pot passar que l'altre se fique, però jo veig una partida molt nivellada. Si trenca algú dels dos un xoc del rest, pues, pot ser que se'n vinga amunt i anar-se'n, però bueno, jo la veig molt nivellada encara. Espai, que estaves parlant tu de trencar des del rest i justet ara Òscar l'ha tirat per baix corda i s'ha situat en l'equip de Massalfassar 30 per 15. Bé, com ha apretat ahí ara el feridor, Paco, com ha apretat? Si digueu, Paco, el que ha fet és, nosaltres diguem en el carrer, refilar-la, o sigui, la mà baix i estira la munyica per llançar la pilota perquè quan bote molt més, i si toca poca muralla la fa botar damunt la cera,
va ficar molts problemes a al jugador de Montserrat. Ara sí, ara Òscar s'ha refès de la pilota anterior i ara sí que ha aconseguit el 15 des del bot. Encara així estem 30 per val. A l'aire, li pega Javi, l'havia xuat a l'aire i sa pilota, però li ha pegat en el balcó. La mà rota dins la mà, sí. I no l'eix per on ell volia que isquera. Però ve la pilota toca de tela, baixa molta pressa. Sí, jo crec que l'ha perdut un poc de vista i quan t'ha volgut xuar-la ja la tenia damunt, la pilota. Ahí està el puntero Montserrat, Carlos, que la veritat és que està molt segur, ha tornat a fer un altre 15 per a col·locar el bal ara a favor de Montserrat, el bal blau. Han capgirat el xoc. Carlos, pràcticament, quasi totes les pilotes, llevant de la que li s'han calat per el lateral, les ha fet a 15. Les ha fet 15, totes. Sí, sí. O sea, està fent un percentatge altíssim d'efectivitat, que bueno, és la feina del puntero. Acabar els 15 que li arriben, perquè quan li arriben al punter és perquè l'altre equip l'ha tingut complicat. Per a jugar, sí. Estem a dos. De moment, este un dels xocs més disputats de la final. Bon dau ara, però la pot jugar Javi, molt ben jugada ara, Javi. Crec que l'han donat falta. L'han donat falta? Sí, no passa per molt poquet. Ara, Jorge, no havia sentit el xutxe. La veu fàcil li tira. Sí, li estan recriminant perquè aquestes pilotes són perilloses. Sí, sí. Perquè ja ha parat el 15 ja. És que te xires de cul i comentes la jugant i te pega. En l'espectador que tens al costat, l'amic que tens al costat i no esperes i te pega a pilotar. Torna a tindre val l'equip i ara ha fet falta de ferida Paco i ha fet el xoc. Ha patit ara Montserrat per fer este xoc des del lau. Ahí está Carlos animando al su compañero, empatit, pero le hemos tret avant. Ahora anem a veure si podemos traure el del rest. Y a veure si se pueden ficar per davant. Cosa que Malafasà intentará hacer el del lado, para que no fiquemos cerrar per davant. Matías Oliver, amb més protagonistes endavant, company. Sí, estem així amb Marc Gimeno, jugador professional d'escala i corda, que ha passat per la prolífica cantera Montserrat. Com veus, a la gent del teu poble? Bé, que per lo menos esta grada que està molt animat. Cada volta que estan fent un 15 o estan fent un xoc, estan animant-los, igual que en els xicotets xarros que estan fent, estan animant-los. Estic veient la partida molt igualada, que encara precipitava, encara van 15 iguals, però bé, a jugar, no? Parlàvem adés de que hi havia un juvenil que havia guanyat el Corte Inglés. Tu també has sigut d'este club. No sé què significa per a tu que puguen guanyar este trofeu. Bueno, pues si guanyar este trofeu estaria contentíssim, ja que en la categoria de sènior no he plegat jo mai a la final de l'Edicom. Sempre he jugat de finals de juvenils. La categoria superior no he jugat i bueno, estaria supercontent per el club de que poguessin endur-se el trofeu este per a casa. Molt bé, doncs fins així teníem a Marc Gimeno, jugador professional d'escala i corda i veí de Montserrat. Bé, moltes gràcies a vosaltres. Marc, primera figura avui en dia de l'escala i corda, però jo crec que donaria qualsevol cosa per a posar-se la samarreta blava de Montserrat, defendre avui els colors del seu poble, del seu club, i jugar esta final, però clar, ja no pot. Ja és jugador professional d'escala i corda i de fet avui juga en Bellreguard la semifinal del trofeu Xavi Pecho. Marc de Montserrat, que així de la cantera del club de Montserrat, primeríssima figura avui en dia de l'escala i corda. És importantíssim, no? Jo crec que la galotxa va ser la primera modalitat de pilota que se dona compte on estava el futur. El futur estava en obligar a tots els equips que jugaven en el campionat en primera categoria ficar juvenils i ahir tenim que les canteres van funcionant poc a poc i és un acert. I si se donen compte un percentatge altíssim de jugadors que avui estan jugant en escala i corda a nivell professional, doncs han eixint del món de la galotxa. Sí, així és. Ha de ser un pas previ
despuntar en la Garrotxa, formar-se en el club abans de ser, professional, qui puga i qui vulga també, perquè al final també ha de ser una decisió personal de cada jugador, però sí que és fonamental que per a tindre jugadors professionals n'hi ha que darrere clubs, molts clubs que treballen la cantera, això és fonamental. Esta pilota que mos torna a buscar, està molt fort el punter de Montserrat, a la primera que pot apreta i la tira a dalt per a fer el 15. Carlos que no perdona i torna a fer un altre 15 per a l'equip blau. Estem a dos. Sí, sí, estem veient els xocs molt, molt, molt igualats, o sigui, crec que pràcticament llevant d'un xoc, tots els xocs que s'han jugat hem arribat a la situació de dos, o sigui, això vol dir que la partida està molt, molt, molt nivellà. Una altra no, s'enganya, va a col, però... Rebota el col, però Javi també se l'esperava a dalt, jo crec que s'ha situat massa, ha col·locat mal per a fer el rebot, Javi. I és 15 blau, val, atenció, perquè és val 30 des del rest. Sí, sí, Javi ara té un rebot clar a col, però tenia també la vorera, crec que han tropeçat un poquet a la vorera. I... Mira, 15 des del rest, blau. 20 per 15, i se bot de Javi que ha pegat en la finestra, li ha tornat la pilota enrere, i ha sigut falta de roxos, i 15 blau, 15 i xoc blau. Sí, sí. És important, no?, este xoc. La mateixa finestra que li se'n va a Carlos, la pilota, l'única pilota que hem vist que no ha fet 15 dels que ha tocat. És un balcó que n'hi ha dalt mateixa de la corda, que com intentes apoyar-te en muralla, pues, o te pot dir o li pot dir a l'altre. I ara li ha dit a l'equip blau, l'equip de Montserrat, que aconsegueix fer este xoc des del rest, ara a defendre el blau, a defendre el bot i a aconseguir un avantatge important ja. Mira, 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 puntera Montserrat com està, totes les pilotes que toca són 15. Carlos està omplant-se a fer 15 avui. Sí, sí, Montserrat està apretant-la molt, ara la marrota Jorge, li se queda clara a Carlos, si no li treu molt al pols. Ell a lo que ha vingut, totes les que vagin per ell, si pot fer les 15, anirà a fer la 15. I l'altra altra volta. Ara ha jugat el rebot. Ha aconseguit reaccionar bé, ha pogut jugar molt bé la pilota, Javi torna a apretar. La pilota se li ha complicat al rest de Montserrat. Òscar no ha pogut tornar i la pilota que estava molt, molt ben jugada. Ara hi podrem veure la repetició. Jo crec que li ha pegat en el tamborí, potser. Molt proper al tamborí, sí. Esperava que pegara més salteta, se n'aixi per fora i la pilota no arriba a eixir on ell l'espera. I li s'ha fet 15, perquè se fica, col·loca un poquet. Ara Òscar està mirant, diu, la tenia, que la puc passar i la marrota i no la passa. 30 per 15, 30 per 15 i bona ferida ara que l'ha pogut passar. Ui, se li complicarà el Moro que la juga amb l'esquerra. Quin 15 ara. Mira, 15 roig. Bon 15 ara també. Han pogut jugar, ahí està l'afició aplaudint. Sí, sí, el Moro d'allà darrere trau una esquerra. Una esquerra fantàstica, sí. Ell té una esquerra molt poderosa per dalt i si li entra dins la mà sempre la té a passar. Si se complica molt a Carlos, la té que treure i baix i la dona molt fàcil a Jorge, que tampoc l'erra. O sigui, quan la té clara, li tira i la du dalt. Bé, la partida, la final que està agafant temperatura, estem veient 15 ara molt llarg, molt disputat i la gent això ho agraeix. Escoltem l'ovació perquè sí que se nota que els jugadors estan
Calfat, que ja estan plenament en partida. Recordem que avui fa molt de fred, això se nota. Però la partida va més, Jesús. Pues ara té Clara Jorge la vol tirar dalt, per mig metre no arriba dalt i bueno, si li deixes a colp, estem parlant ja que són jugadors que han estat jugant a escalecorda, han jugat a galotxa en les escoles i entonces els rebots es dominen i quan li dones un rebot a colp, després té moltes probabilitats de que tindrà difícil. Ara que ho has nomenat, vull destacar això també, el treball que està fent des de les escoles en treballar totes les modalitats. Això és importantíssim. És importantíssim perquè això antigament no se feia. Si tu eres d'un club de galotxa, per exemple, treballaves la galotxa i no tocaves per exemple el raspall i no tocaves el frontó. Això avui en dia ha canviat i provoca que els jugadors siguin més complets. Bueno, avui a tots els xiquets els fem jugar totes les modalitats perquè totes les modalitats té la seva riquea. O sea, tu jugues el frontó i fas esquerra. I fas esquerra, correcte, sí. Mira, primera pilota que li veig errar a Carlos tota la partida. Montero Montserrat, sí. Oye, la tenia ahí a un pam de la corda. Era complicat jugar, però sí, la primera i s'enfada. Sí, bueno, Jesús, estàvem comentant això, el treball complet. El treball, tu juguen a frontó, fa esquerra, juguen a raspall, saben agachar-se a buscar una pilota. Juguen a escala i corda, saben com arriba la pilota al cap, com tenen que rebotejar, com tenen que buscar la careta, després. Juguen a galotxa, pues, com la tens que buscar a l'aire, perquè en galotxa, pues, si jugues en carrers, n'hi ha molts viatges que la tens que jugar a l'aire, no tens que jugar com en l'escala i corda, que pots parar a l'escala i recuperar la posició i tornar a jugar. O sea, cada modalitat té la seva vertent o inclús hasta la nova, el Wambal, que juguem per baixar ravall i baixar ravall. Entonces, si que ets, quan venen així en 16, 17, 18 anys, pues ja la toquen i saben com ficar-se. Així tenim el clas claríssim del jugador Javi de Montserrat, en 17 anys. I juguen ja una final d'Interpobles. Sí. I aquest treball després també se nota, perquè jo recordo també fa anys veure, per exemple, a un jugador dret fer el lau a l'esquerra era molt raro, era estrany veure un jugador dret fer el lau a l'esquerra. Avui en dia és molt habitual i és per el que estem comentant, no? Que són xavals que venen de l'escola, que han treballat altres modalitats com el frontó i al final són pràcticament ambidiestros. Això és importantíssim. Bueno, sempre tindràs la teua mà, però tenim molts jugadors, pues, que són ambidiestros, si li ve a l'esquerra pues, li tiren, sí. La passen i no sols la passen a donar el punter, sinó sí, sí, que també és una arma d'atac. O sigui, han vist a Javi i Alfons pues, ficar-li el bot i braç en l'esquerra, tenint-la que s'haguera pogut ficar en la dreta, però confia també en la seva esquerra i no té ningú problema. Ho estàvem dient, no? L'evolució que ha tingut la pilota valenciana en aquest aspecte de preparació i de formació dels jugadors en tots els nivells. També en este que estem comentant de que un jugador pues, no tinga només la mà dreta, sinó que també tinga la mà esquerra i no per a defendre, sinó per a atacar també. No? I això és importantíssim perquè al final guanyem en espectacle. Estem en partida, estem a dos. 20 per 15 en partida, els blaus, Montserrat per davant i en este xoc estem a dos. Carlos a la seua pilota que té per allà davant, a Ferra 15 que és la seva faena i avui ho està fent molt, molt bé. Jo crec que ha vingut amb molta mentalitat, creguen-se que pot guanyar i ho estan demostrant, que poden guanyar. Ahí de davant van. A l'aire, Javi. Buscava tocar muralla, però això que se li ha complicat perquè li ha pegat, si no ho ha vist mal, també en la teulada de dalt. I ha tornat i és 15 blau. 25 per 15, dos xocs per davant. Ja l'equip blau, l'equip de Montserrat i endavant Matías amb més protagonistes. Estem així amb autoritats, amb l'alcalde de Massalfassar, Carles Fontestat. Quin xoc més igualat, una llàstima i se va el 15 que teníem del principi. Pues sí, este xoc que s'ha anat 3-5, que és un xoc més llarg que ha hagut a la partida i pot ser prou decisiu.
però jo confio en que Massol Passat té molta experiència i podrem remuntar encara. Estem encara 25 per 15, però estan jugant barbaritat, els dos equips. Els dos equips, és molt igualat, i ja has vist com se pilotegen tots els jocs, i estem pues, una partida molt igualada, en, un equip, en dos equips molt forts, i que tenen molta pilota entre les mans. Bueno, encara estem així en la grada, està plena de gent de Montserrat, està però una massa al passar n'hi ha molta afició. Sí, tenim molta afició, tenim l'afició per baix i tenim molta gent també, sí. El que passa que així està pues, una afició molt bona que té Montserrat i estan així, un 10 per ells. Molt bé, senyor alcalde. Fins així el senyor alcalde de Massalfassar, Juan Carlos. Massalfassar, que se li ha posat costera amunt la final, encara que queda molta partida per davant, de moment 25 per 15 a favor de Montserrat, però la partida és a 70, queda moltíssima partida, Jesús. Sí, ara hem vist en este xoc, en la primera ferida, que Rafa, en compte de buscar el Moro, ha buscat el mitjà, a veure si ha sigut pues, perquè li s'ha anat la pilota o perquè volia intentar a veure, canviar d'estratègia. Però les dues següents ja ha tornat darrere. Pensem més que li se n'ha pogut anar un poquet de la mà perquè estem intentant rotllar i ficar en molts problemes a Javi. I, bueno, i val net, val net, que jo crec pues, que és el primer xoc que tenim val net. Que no jo recordo és el primer. Sí, és el primer. Crec que sí. Mira, ese, no ha pogut passar-la i s'ha ferida molt bona per part de Rafa Añó. Li ha pegat en la vorera i ha sigut impossible de jugar-la per part de Javier Moro. Sí, se llança però arriba molt forçat i és molt difícil. I que torna a apretar, Rafa, i apretant amb la ferida. Javi patint ara per a fer el bot. 30 per Val. Així pot jugar-la i la juga molt bé, la podrà passar. La torna a jugar. Ves? 15 han igualat. Tema 2 de Valnet. Sí, han vist dos errades seguides de Javi, que no és molt normal. No, la té molt clara i la manota, la punta al dit. Ara sí que la feta perfecta, ara Javi. Ara inclús s'ha ajudat d'un xicot de berrit, dient, vaig a tirar-li perquè... Cap i tot. No és normal, és rar, en ell dos pilotes seguides. Ara té Carlos, altra volta, ara s'enganya. No, rebota colp, rebota colp, la podrà jugar Javi. A l'aire i ha aconseguit. Tenia ganes Javi de fer dos 15 així. Per aconseguir el xoc 20 per 25, Massalfassar continua en partida, era importantíssim este xoc. Era importantíssim fer este xoc i se li ha complicat, tenim Valnet, Montserrat ha remuntat i s'ha posat a dos, però Javi ha tirat de galons, ha tirat de ràbia per a fer el 2-15 seguits i sumar xoc. Sí, sí, ara hem vist la part oposta, antes Javi Jorge la dona colp i el jugador Òscar de Montserrat la fa 15 i ara hem vist el contrari, Carlos la dona a colp i el jugador Javi del Moro de rebot a colp pues, també la torna a fer 15. És la importància d'un pamet amunt, un pamet avall. Si arriba dalt pues, és 15, encara que caiga, però si la dones a colp, el contrari té molt avantatge. Molta partida per davant, 20 per 25. De moment, Montserrat per davant. Aquesta pilota fa moltes coses, se veia complicat moltíssim a Javi, ha sigut 15 blau. Sí, sí, agarra el bolinxó d'ahir de les teules, remunta altra volta al fons i cau al fons del carrer. I ara... Sí, sí, ha sigut falta de... Sí, és 15 blau, crec. Sí, 30 blau, blau. Sí, perquè aquesta pilota li ha pegat en la tela a Javi quan l'ha jugat, li ha caigut recta i no ha passat corda. Jo crec que Javi no es dona compte que havia pegat la pilota a la tela, perquè va buscar-la i sempre que toca la tela d'alta, veiem que la pilota remunta.
quina pilota acaba de jugar ara Javi, també des d'allà darrere. Ahí se aprieta, se li complica, veurem què fa, la tirarà dalt, la busca dalt, no, la jugarà al rebot. La juga amb l'esquerra, eh? Quin rebot acaba de fer ara, per mig del trinquet, i se pilota, l'havia baixat molt bé el Mitchell, massa el passat, Ximo ha apretat ahí de valent per a fer el 15. És la importància que el punter redó ha puesto, la juga així el Pouet, la pilota passa, la passa amb l'esquerra. La passa, Òscar, en l'esquerra, però... sempre ho han dit, molt. L'entrega, ja. 15 clar, a l'altre. Clar. Sempre que diuen molt, és 15 clar, quasi sí. Sempre és 15 a l'altre. Mira, els feridors, eh? Els feridors que avui també estan jugant moltíssim, eh? Altre 15 de ferida. Sí, sí, estem parlant de dos feridors molt experimentats. Rafa, pues, ja du molta experiència. Du, pues... 20 i pico d'anys ferint, i Paco encara queda un poc menys, però bueno, també du un munt d'anys ferint. La pilota no passa corda, és 15 blau. Val, i 30. Se lamenta Javi, que diu que no pot fer més. És que la pilota ve molt forta i... I són molts metres, també. I després estem parlant d'una canxa molt... Molt llarga, molt llarga, llarguíssima. Quince i xoc, blau. 30 per 20. Sí, sí. Carlos Soladell, sempre que arriba a perir, si no fa 15 fica molts problemes al contrari. I de moment jo crec que ahí s'han estat marcant la diferència, que Carlos, cada pilota que arriba és 15 d'ell. Ahí se lamentava Javi, jo crec que era el 15 i sé que li ha pegat la pilota en la tela i li ha caigut recta. Però bé, és el que estava comentant Javi també, no pot fer més, no pot fer més. I de moment Montserrat, que ha aconseguit traure dos xocs d'avantatge i s'està mantenint. 30 per 20 ara en partida. És una renta curteta, però... Però bé, si no, l'administres bé, no? L'equip de Montserrat, sempre que vaig davant no li van entrar els dubtes. És un equip molt jove i van a lo d'ell. Ells saben a que han vingut ací i ho van a seguir anant. Però ara hem vist una pilota que pega. I la passa amb l'esquerra, la passa i la farà 15. No, però aquesta pilota mos busca Mosatos, no? La busca... La xua rebot, mira Javi ara quina pilota passa. Con 15 ara de massa al passar. Javi ahí s'ha de fer molt bé per a fer el 15. Sí, sí, hem vist ara el que és el xoc de carrer, una pilota que pega en un bolinxó, se'n va a l'altre bolinxó, se queda, la entra en l'esquerra, agarra una mentida i torna a passar la pilota. Com anava aquesta pilota de forta, eh? Com anava aquesta pilota de forta? Era impossible tornar a aquesta pilota. Sí, sí. Javi està fent una gran partida. Pareix que tinga 20 finals a les seves esquenes, no erra la pilota, sap en cada moment com la té que jugar i està fent-ho molt bé. Sobre tindre de 7 anys, que estem parlant que ell tenia que haver jugat l'anterior, la de juvenils. Correcte. Estem parlant del mitjer de Montserrat. Sí, sí. Javi, 17 anyets, té edat de juvenil, però no, està en la final de primera categoria. I ahí Javi, l'altre Javi, el moro de Massalfassar, apretant des del bot per a fer el 15, estem a dos. Sí, sí, seguim la tònica de tots els xocs, que arribem a dos, i ara pues, el que més acert tinga... Pues... Altre 15 de ferida, els feridors també protagonistes avui, Rafa Añó. Traguent ese 15 importantíssim per al seu equip, val i 30. Sí, sí, sí. Ahí veurem com pega ahí en la vorera. I si això no m'he descomptat en la quarta, o sea, que estem parlant de que és un xoc. Amb l'esquerra, la xua, mira el que estàvem parlant abans.
Quina esquerra acaba de traure Òscar per a fer el 15 i el xoc. Atenció, que són ja 3 xocs per davant. Jesús, que és de massa al passat, està patint. Ara xerrarem, Jesús, perquè se te nota que estàs patint, és el teu equip. Això avui, que no, però sempre tira. Però primer parlem amb Matías, que té més protagonistes. Endavant, Matías. Sí, Juan Carlos, parlàvem adés amb l'alcalde Massalfassar. Tenim ara l'alcalde de Montserrat, Josep Maria Mas. Com brama la grada de Montserrat? Està a tope, està a tope. I ara que hem despegat una miqueta, pues ja el sentiu. Clar, se n'haveu anat tres xocs, se va ficant favorable la partida. Pareixer, pareixer. El que passa que no pots dir res encara perquè estan jugant els equips un poc, jo es trobo una miqueta encara desconcentrats. Està seguint una final molt rara i poden canviar encara les coses, a veurem. Però de moment va favorable a Montserrat. Està clar, és que gràcies a la pilota Montserrat s'escolta per tot el territori i se pot dir que... Teníem ahir, venia la pilota, disculpeu. Se pot dir que hi ha una aposta clara per la pilota al poble. Sí, Montserrat històricament ha tingut sempre una aposta claríssima per la pilota i hem estat sempre dels pobles punters en el campionat de Galotxa i hem tingut diferents professionals. En aquest moment tenim a Marc, que està també ahí dins dels 3 o 4 millors jugadors de pilota i ara pues, estem jugant la final. O sigui, que això vol dir que en Montserrat la pilota se viu en intensitat. Bueno, doncs moltes gràcies, Josep Maria. Fins així teníem a l'alcalde de Montserrat. Gràcies, moltes gràcies. 35-20 en partida. Montserrat, que ha agafat un avantatge seriosa. Se pot dir que ja tenen la meitat de la Copa, la meitat, perquè juguen a 70. Estem ara en la meitat. I Jesús, que és el nostre comentarista, que ha sigut molts anys campió defendent els colors de Massalfassar, encara que ell és imparcial, perquè és tot un professional, però jo... Te noté que estàs patint, Jesús. Bueno, és inevitable. Està jugant el meu poble, és un poble que jo he representat en infinitat de finals també i un grapa d'anys i bueno, va rere. Jo confio en la veterania, en que puguen remuntar, però bueno, en aquests moments els xiquets de Montserrat, perquè són molt més joves, estan fent-ho molt bé, tenen més pegar que els de Massalfassar i bueno, s'està apoderant en aquest moment la pegar perquè no estan en rang cap i Massalfassar pues, està fent el que pot. Bé, què seria una final sense 15 polèmics? Pues, així ho tenim ja, no? Sí, sí, ara estan discutint una pilota que jo crec que la pilota si pega en el marxador que és mòbil se deu de donar 15, segons fica normativa, a no ser que en guany s'haguera canviat la normativa, que no tinc coneixement d'això. Quan jo jugava la pilota, si pega en una cadira, si pega en un banquet, si pega en... És aire, no? No, se considera terra. Uh-huh. Si torna, pega i torna per damunt la corda, és aire, se considera pis. Molt bé. Si el... Pis significa que se li considera que ha botat ja. Sí, sí, considera que ha botat. Correcte. A efectes de tornar per dalt corda. Uh-huh. El que no sé és si s'ha canviat, perquè antigament sempre que pegaven algo i remuntava sempre era anava de bo. I per evitar els problemes, pues perquè este món funciona així, l'espectador també xua i a lo millor li podia ficar l'esquena i que tornava per damunt la corda i li pegava un espectador i era bona. Ara estan ahí els xutxes debatint la pilota i el xutxe federatiu, pues, que se sabrà la normativa, pues, decidirà si és bona o és falta. Ahí està l'home bo, el xutxe, parlant amb el jugador de Massalfassar, Josep, que va de roig, però no té res a veure amb el color de la samarreta de Massalfassar. Estan discutint, ara serà qüestió d'entendre's, això és un esport de cavallers, el que diga l'home bo al final és se respeta. Sí, sí, és que n'hi ha una diferència entre si li pega a una reixa i remunta, a si li pega una cadira o li pega un banquet o li pega en este cas al marxador i remunta. Si torna per al teu camp, ha fet xoc perquè ha passat per dalt corda. Si li pega una reixa o un balcó i torna al teu camp, no ha fet xoc perquè és un obstacle fix. Això en la normativa està molt ben diferenciat, però no sé en aquests moments com està la normativa, encara que fa 3-4 anys en què estava la normativa de Xina, pues pareix que la normativa l'han canviat i si t'ha connectat un mòbil i torna,
Et falta. Que han donat 15 blau. Tornem a jugar, ja s'ha solucionat la polèmica. La veritat és que són, la partida entra en una fase potser decisiva ja, els nervis estan a flor de pell. És normal que n'hi hagi aquesta tensió, però sempre se respecta la decisió de l'home bo. En això és un esport de cavallers i a jugar. Tornem a partida. I ara aquesta esquerra del Javi ha sigut bonica, preciosa, i ara no ha pogut passar-la. L'esquerra que havia tret Javi havia sigut preciosa i l'altra no ha pogut passar-la perquè anava molt ràpida, li ha botat molt alta. I podem veure que aquesta pilota li bota molt ràpida i era impossible tornar a aquesta pilota. Ha tirat per terra. Ara pareix que l'equip de Malafassar s'ha anat de partida. S'ha descentrat un poquet, sí. Crec que aquesta pilota s'ha descentrat un poquet. Tenen que oblidar-se la pilota. Correcte, ara és el moment. Estapa d'algo i el jutge et donarà bona falta i n'hi ha que acatar el que marca el jutge. Estem parlant de la veterania dels equips de l'equip de jugadors de Massalfassar. És el moment de treure-la, no? D'oblidar-se d'aquest 15 polèmic i de centrar-se i de no anar-se'n de la partida. De moment, xoc tret per l'equip blau, Montserrat, que ja ha aconseguit fer 40 per 20. Sí, Montserrat segueix a lo d'ell, anar sumant xocs, del dau els ha fet, llevant del primer, els ha fet tots, i jo crec que en aquest moment està millor que Malafassar i ahí ho refleja el marcador. Estan aprofitant les seves ocasions, cosa que Malafassar no, i Malafassar no deu d'entrar en batalles de si està pilota o no l'altra, perquè una pilota no va a ningun lloc i que entrem en partida i per almenys veurem una final. Bé, s'han de tranquil·litzar els pilotaris de Massalfassar, s'han de calmar, centrar-se en partida, que com bé diu el nostre comentarista Jesús, un 15 no du a cap puesto, però que el cap se te'n vaig a de partida, això sí que comporta que se te'n vaig a la final. I és important, no? Estem parlant de la veterania dels jugadors de Massalfassar, és el moment de treure aquesta veterania per a no anar-se'n de la final, per a no anar-se'n de la partida, que queda molta final per davant i pot passar qualsevol cosa encara. Sí, ara hem vist a Javi, que s'ha anat a la caixeta de les pilotes, i en Natxest, pues, ja de veterano, ha canviat de pilota. Aquesta pilota no m'acaba d'anar bé, vaig a canviar a buscar-ne una altra, i anem a veure què passa, a veure si es descentra un poquet d'ells, i de moment 15 rots. Recuperar. A lo millor no és la que millor te va, era l'altra la que millor li anava d'ell, però n'hi ha que canviar i n'hi ha que buscar altres coses. Sí. La veritat és que el bot de Javi havia sigut molt bo, però la tornada del mitjer de Montserrat de Javi havia sigut encara millor. Sí, no s'entenen entre Ximo i Jorge. Exacte. I la pilota cau al mig i Javi ja va, però ja ha fet tard quan arriba. Ara sí, Javi apretant des del bo per a fer altre 15. Estem 30 per 15. Sí, així l'equip de Malafassar, pues, una part prou important. Ja estan els feridors. Sí, el quint tret, la quinta treta que fa Rafa ja. Pues en Malafassar el pes important de la partida va sobre el Moro i quan Montserrat està repartint-se-lo molt bé. I ja veurem hasta on aguanta el Moro o si pot aguantar la partida. Mira. Ara quin 15 del Moro. Ara traguem els galons, Javi, el Moro. Sí, una pilota de 60 i pico metres, o sigui, estem parlant que està pilotant qualsevol trinqueta que era dalt. L'altre 15, això és el 15 de Moro. No. La passa? No la passa, per baix corre, és 15 i xoc.
li havia dit, li havia dit el bolinxó perquè li la tira a l'altra paret i la para i li se queda. Però el que passa és que fer carrera i pegar-li és molt difícil. Bé, Javi El Moro mantenint a Massalfassar en partida, fent un bot espectacular, segur i precís per a fer altre xoc, 25 per 40. I Matías, que té més protagonistes endavant, Matías. Sí, Juan Carlos, estem així en uns dels balconers del carrer de Borbotó amb Conrado Ferrando, vicepresident de la Federació de Pilota. Bueno, Conrado, quin ambient s'està vivint així a Borbotó? Així està, això a tope, però totalment a tope. I l'ambient és fantàstic, el que passa és que pareix que és de Montserrat s'estan significat més, perquè estan davant, claro, van davant. Claro, però sí, en la pilota, fins a l'últim xoc, no podem donar res per guanyar, no? Correcte, correcte. En el bou, com diguem sempre, que el rabo és bou, no? I per tant, pues, així és exactament igual. Però, vamos, és molt difícil. La diferència que tenen actualment és un poquet molt pesat pa Massalfassar. Però, bueno, el que tu dius, hasta el final no se pot dir res. Ah, estem així en Borbotó, jo crec que ha sigut tot un èxit la elecció d'este carrer. No sols per tota la gent que ha vingut, sinó també per les curiositats que té, tots els elements que està donant-li a la partida un significat sí. especial. Sí, efectivament, este és el primer carrer que se va construir, de Palagalotxa, i així, pues, diguem que tiraren els restos. Jo, este carrer, per mi, la meva opinió és que l'únic defecte que té és el sostre, que està un poquet obscur i entonces quan s'alça la pilota se pot perdre i la perden els suors molts vegades. Però bueno, el carrer reuneix totes les condicions que pot tindre un carrer normal del carrer, d'un poble. Bé, doncs fins així, Conrado Ferrando, vicepresident de la federació. Pues moltes gràcies i esperem que continuï la partida i que continuï tan incerta com està ara. Però bueno, en la diferència que hi ha, ja t'he dit que és un poc difícil. Vinga, Juan Carlos. De moment, vale 15 en este xoc. Jo crec que Jesús, en el xoc anterior, ho has clavat. L'equip de Montserrat està repartint-se el xoc, està jugant com a equip. En l'equip de Massalfassar, tot el pes està caigent en un mateix jugador, que és Javi El Moro. I ahí està la diferència, no? Massa pes per a un jugador. Aquesta diferència al final se reflecteix també en el xoc i en el marcador. Sí, sí, ara Massalfassar ha intentat fer un canvi, el rest, i ara ha sildat també, Ximo ha passat a jugar en punta i Jorge ha passat a jugar al mig, intentant buscar altres coses, a veure si li deixa alguna cosa, però Montserrat ho està mostrant-se com un equip molt sòlid, l'eix tot conforme ho pensa, ho desenvolupa i li està eixint tot bé. I ara pues, Massalfassar és nadar contracorrent i complicat. Veiem que no li està eixint res a l'equip de Massalfassar i ho intenta d'una forma, ho intenta d'una altra i els 15 pues, si se tenen que fer tots darrere és complicat i no està entrant en xoc el punter i el mitjà de Massalfassar i això vol dir alguna cosa. Ai, de fet, hem vist un 15 espectacular de Javi El Moro de Massalfassar. S'ha esbarat sense cap problema a Òscar, el rest de Montserrat. Però el que estem parlant, massa responsabilitat tindre tot el pes d'una partida un mateix o... Ara veiem una discussió ahir entre espectadors, no sé què ha passat. Sí, hem parat la partida, el xutxe en molt bon criteri ha parat la partida i diu que se calmen els ànimos i va de bo. La tensió entre els espectadors, que també és una característica única d'aquest esport, no? Que estigui la gent ahí en la pista. La veritat és que la victòria valenciana té moltes singularitats i és especialment preciosa per aquestes coses, no? Per tindre la gent que forma part del propi xoc. Sí, sí, així, de totes formes, això és un xoc de cavallers, i mai millor dit. Si el xutxe diu és 15, és 15, i si el xutxe diu que falta, li se pot reclamar un poquet, però normalment tots acaten les normes, diuen que sí, que és correcte, i no arriba més. Veiem altres esports, doncs que inclús els se falta a les persones que van a impartir justícia, i jo crec que és una falta de respecte
en la pilota de moment això ho estem mantenint i inclús això, pues, possiblement els espectadors estiguin discutint una pilota, no estarien discutint. Això és normal, som de sang calenta i això és normal, però d'ahir no passa, i com bé tu dius, això és un xoc de cavallers i al final se respecta la paraula del xutxe, de l'home bo, i d'ahir no passa. Passa és que, clar, la gent està allà a peu de canxa, forma part de la partida i és bonico, no? Això és que això és bonico, que la gent també participi, que també se senta protagonista de la final. Bueno, ahí está Masal Fasar resistint, Masal Fasar és un equip amb molts de galons, moltes copes darrere i passarà qualsevol cosa, però mai se rendiran els pilotaris de Masal Fasar. No, Masal Fasar, fins que no li faig l'últim 15, va estar peleant, du moltes finals disputades, saben que una final se guanya el que fa l'últim 15 i bueno, ahí estan ells creuen encara en les seves possibilitats i van a continuar així. Masal Fasar que resisteix, encara que també cal dir que Montserrat 45-30 són 3 xocs per davant, és una renta justeta, però bé, van fent camí i el primer que arribi a 70 campió d'este trofeu Interpol és Edicom. Sí, ahir veiem encara discutir, però han vist a un aficionat de Masal Fasar i un de Montserrat ficar-se d'acord i estaven encara assenyalant la pilota que ha pegat en dalt del marxador, o sigui, no estaven discutint això o l'altre, sinó d'una pilota de fa 3 xocs. Com és 15 o no és 15. Ja, feia temps que no parlàvem del punter de Montserrat, ahí està Carlos imprimint molta potència i aquesta pilota i fer el 15. Carlos, que la veritat és que ha fet també una partida fantàstica, el punter de Montserrat. Sí, o sigui, pràcticament pilota que toca ell, si no la primera, la segon 15, o sigui, la pilota sempre parlem de que el 15 se fan dos vegades. La primera la dibuixes a una vora a l'altra, quan te la tornen la tens clara a l'altra banda o la tires dalt i és 15. I Javi, ahí, Javi Moro, que se lamentava perquè no ha tingut sort i aquesta pilota està ben xugada, però li peguen la tela i no passa, aquesta pilota no ha passat de la corre, és 15 blau. Amb l'esquerra, mira Javi, amb l'esquerra, no ha pogut passar-la, no. Li tiren a l'esquerra, li tiren molta fe, perquè ell té molta fe en la seva esquerra, la peguen dit i no ha arribat a passar. Si li haguera pegat la mà, possiblement l'haguera passat. Val net. Ui, saps el 15, amb la baixata i el mitjere de Montserrat, Javi, de 7 anys, fent i ser 15, tan important per al seu equip, 50-30. Primer xoc que veiem que el fan net, perquè quasi tots els xocs han sigut disputats. Sí, tots, però és el primer. Montserrat ja fica a la directa, Malafasar té els seus dubtes, està fent canvis a veure si pot trencar un poc la partida, però Montserrat no té cap de dubte ni cap fissura i va com un tir cara al títol. 50-30. Montserrat ja acariciant la Copa de Campions, acariciant-la, perquè Masal Fasar segur que lluitarà fins al final. 50-30, recordem que la partida va a 70. No sabem, Javi està regulant-se alguna panxeta que li s'ha anat, ficant-li un espadrapet. Aquesta pilota li ha pegat en la finestra, Javi ha tornat i és 15 blau. Podem parlar de sorpresa, Jesús? Bueno, sorpresa podem parlar la gent que no seguís el dia a dia de categories inferiors
de diferents escoles, diferents clubs. O sigui, nosaltres veiem els xiquets evolucionar, nosaltres sabíem Montserrat el potencial que tenia, és un equip que té molta pega i si té el dia, pues, li ho anava a ficar molt difícil a Malfassar. Inclús si el ficava davant, pues, no li anava a entrar els dubtes i el que li anava a entrar els dubtes teòricament és el veterano, que és Malfassar. Quina ferida ara també, Freidor, la veritat que han tingut el seu protagonisme, els dos. Han complicat moltíssim les coses a l'hora de fer el bot, els dos feridors. Han fet també una gran final. Sí, sí, estem parlant de lo milloret en feridors. O sea, podem parlar de 4 o 5 feridors. No n'hi ha molt més que estan a aquesta altura. Ara Ximo no sap què fer en ella, una que tenen en punter. La diferència és que Carlos la fa 15 i Ximo la tira per baix. Javi lamentant-se, perquè la veritat és que era una pelota molt clar. Jo crec que ha pensat 4.000 coses a la vegada per a fer en ella, perquè la tenia molt plantadeta. I ha pensat tantes coses que al final la tira per baix corda. Sí, sí, això són els dubtes d'anar darrere. Mira Javi, ara quin bot. Que no t'estàs sin res i bueno, m'ha de passar si està aguantant-se perquè la primera pilota Javi fa molts 15 de primera pilota i però bueno, Montserrat no té ningú problema en que Javi li faci 15 perquè sap que després ells se fiquen a treballar i ho remunten. I Javi Moro torna a fer un altre 15 per aquí de Massalfassar, estem al 30. Mira quin 15 ara, no, no, la tira per baix corda, sí, sí, se lamenten, la tira per baix corda al mitjà de Montserrat i és 15 i xoc de Massalfassar, ahí està Javi canviant-se de camp, intentant animar els seus companys. Això no s'ha acabat. Això no s'ha acabat. Sí que és que Montserrat té molt d'avantatge per davant, però això no s'ha acabat. Endavant, Matías, que tens més protagonistes. Sí, Juan Carlos, estem ací. Bueno, no sé si t'anem a escoltar molt bé, que està xillant molt l'afició. Tenim ací el president del Club de Pilota Valenciana de Borbotó, Vicent Estellers. Quin ambient estem vivint avui ací, no, Vicent? Sí, la veritat és que és un ambient que feia temps que no se veia un carrer ple d'aquesta manera, no? La veritat que agrair a la gent que ha vingut a veure la partida, tant esta com la de juvenils d'antes, i poder disfrutar d'una partida de pilota que feia temps no se veia una final tan renyida, crec. Poder acollir un event d'esta grandiositat per a un barri com és el de Borbotó, suposo que serà un orgull per a vosaltres. Sí, clar, tant per a la localitat de Borbotó com per al club és un orgull, però bueno, el que hem de tenir en compte és que nosaltres som l'única canxa municipal de pilota valenciana que té la ciutat de València. Aleshores, deu de ser una prova que els valencians, que València, la ciutat, està en la pilota. No en la mesura que deuria, perquè falta molta més gent, molta més consciència de pilota des de València, però està molt bé, és un èxit. I la partida com l'estàs veient? Creus que Montserrat la té prou avançada, no? Montserrat, francament, crec que està donant la sorpresa en aquesta partida avui. Tots esperàvem que Massalfassar estiguera un poquet millor, però tenint en compte que Javi juga totes les partides que juga, que el divendres va jugar la final del Trofeu de Mestres, una partida impressionant contra Alejandro de Paterna, avui contra estos xiquets, que estan increïblement bé. Bueno, tots estem vento. Javi està peleant, haurà partit i no pot, no pot contra ells, però és que uno no pot jugar contra tres. I Rafa Añó està ferint barbaritats. Bé, doncs fins ací la valoració i la reivindicació de Vicent Estellers. Moltes gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres per vindre avui ací i estar amb nosaltres. I recordem, Juan Carlos, que esta vesprada es juga final femenina i els dos equips són de Borbotó. Correcte, correcte. Esta vesprada tenim festa perquè els dos equips que s'han ficat a la final són de Borbotó i estarem ací en elles, dinarem en elles i passarem una bona vesprada avui.
Molt bé, Juan Carlos, fins així, Vicent Estelles. Correcte, Matías, gràcies, Vicent, que ho hem dit a principi de partida, no? Lo bé que està treballant el club de Borbotó amb la pilota femenina, i ahí està el premi, no? Dos equips en les finals. I també ho ha resumit molt bé el que estàvem dient també nosaltres, que uno, que és Javier Moro, no pot jugar contra tres. Jo crec que és la clau d'esta final, Jesús. Sí, sí, així veiem que l'equip de Montserrat fan 15 cops, Malfassar té molts dubtes, Javi està jugant el que pot, però ja venia ranquejant algo de molèsties perquè juga en molts campionats, el busquen en molts jocs i al final pues, tot això repercutix en que arriba un poquet més fluix, però la culpa no és d'ell. No, correcte. La culpa és que els companys no estan avui ajudant-li el que tenen que ajudar-li. Hem vist que la passen, però no fan cada 15, quan en el camp contrari, Òscar i Javi, el juvenil, estan cada pilota que els arriba, tenen una eficàcia altíssima. No se li pot recriminar res a Javi Moro, tot al contrari, la veritat és que ha dut el pes de tot el pes del seu equip i s'ha trobat a tres xiquets, perquè és que són tres xiquets, els jugadors de Montserrat. Recordem que Òscar, el rest, té 20 anys, Javi, el mitjer, té 17 anys i Carlos, el punter, té 23. Pues bé, un equip veterà com és Massalfassar s'ha trobat a tres xavals que han vingut amb molt tranquils, molt serens, i tu dies que no se pot parlar de sorpresa, però la veritat és que sí que han pegat la campanà, no? Han pegat la campanà i s'han plantat així en Borbotó i han fet una partida perfecta. Bueno, això, la sorpresa és per tota la gent que no segueix a les escoles. Nosaltres, els que estem en el dia a dia, entre els quals me troben les escoles, coneguem a tots els xiquets, sabem la evolució, pràcticament aquests xiquets que estan jugant avui estem parlant que és la primera final de primera categoria, el millor que juguen, però... No els ha pesat la responsabilitat, gent? No. A veure, aquests xiquets possiblement puguen dur 25 o 30 finals ja jugades en categories inferiors. O sigui que per això l'any passat crec que quedaren campions en el Corte Inglés. O sigui, la gent que no segueix a categories inferiors sí que és una sorpresa minúscula. Ui, com és possible que tres xiquets estiguen ahir plantant batalla? Doncs pues ahir ho han vist. Carlos la fa 15, Ximo la té ahir damunt i va per baix. Doncs pues ahir estan els xiquets, entre cometes, d'aquí de Montserrat. Més que acariciant ja la copa, podem dir que ja la tenen agafada d'una mà. Falta l'altra mà, però cada vegada més a prop, que estan 55-35 en partida i vali 30. Sí, sí, la pilota que el centre, i si vas davant també la pilota sempre te diu, o sigui, això és un fet que du molt de temps. Tu ves davant que la pilota sempre te dirà, i Malfassar no li res, i Montserrat pues, està abordant-ho. I damunt a Javi no li pinta la pilota, fa un bot molt ben fet, però li pega en la finestra, tira darrere la pilota, cau en camp de Massalfassar, se converteix aquesta pilota en 15 blau i 15 i xoc per a Montserrat. I ahí està l'afició animant el seu equip, perquè ja es veuen campions, 60-35. Algo molt greu tindria que passar perquè en aquest moment Montserrat ja no s'alçarà d'aquest títol. Té molta avantatge, té joventut, té pegar, no té cansament, o sigui que no tardarem molt en arribar a la fi. Per el bé de l'espectacle, pues, mos agradaria que s'igualaren totes les partides a 65, a 65, no? I a 2. I jo què tinc que dir? Jo de Malfassar també m'agradaria, però jo veig que els meus companys de poble, pues, avui no han tingut el dia, no estan a l'altura de les circumstàncies i bueno, de moment Montserrat és molt mereixedor d'anar per davant. I ara veiem també Javi, que també amb dubtes, una volea claríssima pel mig del carrer,
i la marrota i no la passa. Sí, quan t'entres ja en una dinàmica que veus que no té res i al contrari, que veus que t'entra tot, pues, això també influís, no? I aquest estat d'ànims pues, també influís moltíssim. Veus ara, aquesta pilota li pinta els blaus, abans a Javi, no, a Javi el Moro no li havia pintat, és que tot influís, no? Quan tot te pinta o per a bé o per a mal. Sí, sí, però la pilota sempre li pinta el que va a davant. Que, a que més juga, no? Sí, sí, ara la té i Chimo se gira, la busca, però és que és tan apressa que no li pot ficar la mà. Altra pilota que li pinta. Que li pinta, veus? Encara que toca corda, com ha tocat sí. el pis abans, és ja 15. Passet a passet, 15-15, Montserrat, que ja està ahí ja a punt de proclamar-se campions. Altra. Veus, ho estàvem dient. Altra pilota. No li pinta a l'equip roig, i la pilota pega en un balcó, tira arrere i és 15 blau. 15 xocs, 65-35. Atenció, perquè només queda un xoc. Si guanya Montserrat per a proclamar-se campions. Que coses té la pilota, que coses té la sort. Influís tot, influís tot. 65-35. Endavant, Matías, més protagonistes. Sí, estem així al fons, no sé si ens podreu veure, estem amb Alberto Soldado, recentment nomenat president de la Confederació Internacional de Pilota Mà. Tu que has mamat pilota des de ben xicoteta i a godelleta, com veus esta final? Bueno, és una final que està molt condicionada també per les característiques d'esta canxa, que en la meva opinió pues, té massa obstacles per a poder gaudir del xoc, no? Però bueno, és igual per a tots i la veritat és que m'està sorprenent positivament l'equip de Montserrat, que té una joventut i una fortalesa física i intel·ligència per a jugar. Vull dir, pense que són, vamos, si no ocorreix un milagre, seran justos campions, sí. És un equip molt jove, recentment venim de guanyar el Mundial en la selecció valenciana, tal vegada en un futur puguem formar part d'aquest combinat. Pues és possible que algú deixi, sí, això sí, veig molta qualitat en la gent jove de Montserrat. La Pedrera de Montserrat continua sent una de les més exemplars en tot el territori valencià, de tots els clubs. I bueno, ja està Montserrat de nou, traguent jugadors que hi renovant des dels mítics temps de Marcial i Amador i antigament el tio Galán sempre ha estat Montserrat ahí i avui està demostrant que té un futur esplendorós, sí. Una persona com tu que té tants coneixements de pilota que tinguem avui així Montserrat i Massalfassar, encara que siga final inèdita, són clubs molt, molt importants a la història de la pilota valenciana. Són clubs pioners des que fa 40 anys diguem-me, pues, iniciaren el camí de la modernització de la pilota, perquè la pilota era un xoc i gràcies al campionat de Galocha, que avui és el trofeu del Corte Inglés, i després l'Interpoble, se comença a reglamentar, a tindre la estructura d'un deport, diguem-me, d'avui en dia. I hem d'agrair als clubs de pilota aquest procés de recuperació que s'ha dut al cap d'aquestes últimes dècades. Bé, doncs fins així, Alberto Soldado, recordem, nou president de la Confederació Internacional de Pilota Mà. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, sí, gràcies. Estem a un 15. Estem a un 15 de tindre campions. Vale, 15, 65-35. La jugarà, la pot jugar. Com se nota els nervis, la tensió. Ja està, ara sí, 15 xoc i partida per l'equip de Lanzadera Montserrat. Campions de primera categoria del trofeu Interpobles Edicom. Enhorabona a estos xavals de Montserrat, a Òscar, Javi, Carlos i Rafa Anyó, perquè han fet història per a un club ja de per si històric en la modalitat de Galocha. Recordem que des de 1986 l'equip de Montserrat
no aconseguia el títol. Des de la primera edició d'este trofeu, Montserrat va ser el primer equip que va guanyar l'Interpobles i 31 anys després ha tornat a guanyar el títol de primera categoria. Enhorabona, perquè han fet avui una partida perfecta davant Massalfassar. I Matías, que tens ja, crec que, protagonistes, no? Bon, Carlos, tenim a nosaltres els campions de l'Edicom del 2017, l'equip de Montserrat, Rafa, Carlos, Bessó i Javier, enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, estan així tots els aficionats, felicitant-los tots els veïns. Bueno, com esteu? Estem ara mateix en Javi. Bé, bé, molt contents, molt contents. Què significa per a vosaltres poder guanyar aquest trofeu? Veiem-ho des que el club no guanyava i nosaltres teníem molta il·lusió en guanyar, arribar a la final. I és la nostra primera final com a equip i molt content, les sensacions molt bé i tot molt bé. Bueno, sou un equip molt jove, hi ha molt de futur per a Montserrat, no? Sí, sí, esperem que sí. Home, ha sigut... És un esforç de tot el club, sobretot l'equip de primera de juvenil que s'ha sacrificat i hem aconseguit guanyar el campionat de primera. Bueno, tenim també així a Rafa, el feridor, que ha sigut molt important la ferida. A més, que si no li apretaves el moro sabem quan xuga i tens que apretar-li molt, si no se creix i mos pot fer mal. Entonces, venia mentalitzat en fer-li, intentar fer-li mal. Ho ha aconseguit, ja la tenim, després de 31 anys que no xugàvem hasta final. Bueno, no sé si li voleu dedicar aquesta victòria d'algú. A tota l'afició. La missió Montserrat que ha vingut a veure-nos i feia molts anys que no arribàvem. Molt bé, doncs vinga, un càntic, aneu a celebrar o no? Campions! Vinga, fins així els campions de l'Edicom de 2017, l'equip de Montserrat. Matías, moltes gràcies, la veritat és que estan feliços, és normal, feia 31 anys que no aconseguien aquest títol, van ser els primers campions del trofeu Interpobles i ara el 2017. Han tornat a guanyar altre clàssic de la competició, com és Massalfassar, en una final inèdita. I mentre Matías entrevistava els campions, s'ha escoltat per ell que havien jugat una barbaritat. I és que és aixina, l'equip de Montserrat ho ha fet perfecte, Jesús. Bueno, Montserrat, ja ho hem dit, la retransmissió estava repartint-se molt bé la feina. En Massalfassar caia tot en el sol del moro. Rafa ha fet avui una llavor molt fosca però molt efectiva, ha ficat en moltíssims problemes al moro, en la treta, i bueno, són uns guanyadors perquè no sols el resultat, el desenvolupament de la partida, llevant d'un xoc que els ha dit molt, però bueno, un xoc és un xoc sols, tot el més ho han fet molt bé i jo crec que n'hi ha que donar-los una bona, han jugat molt, té molt de futur. No tardarem molt de temps algú d'aquests xiquets a veure-los jugar per els trinquets, en Pelayo o en algun lloc més, perquè al final la feina que estem fent en els clubs, en la cantera, és treure jugadors perquè ens representen el poble i que algun dia també puguem dir és campió professional o està en una final de professional, que això també ens ompli d'orgull als que estem treballant en la cantera. I molt bé, jo crec que tenen molt de futur i bueno, a continuar la senda que no fa molt és Marc Amarc, i anteriorment un xor que era Boret, que tot el món coneix per Boro. Boro, de Montserrat, correcte. Mitxer també, no fa molts anys que se va retirar, la veritat és que altre gran xor que va aixís de la cantera de Montserrat. I també el nostre company Matías, que està amb el president del club de Montserrat, ara ja suposo que més tranquil i ja satisfet per aquest títol. Sí, parlàvem amb ell al principi de la partida, no estaves gens tranquil. Ara què? Estic igual de nerviós, però ara ja ha passat un poquet lo dur. I la veritat és que nosaltres sempre hem anat en un aspecte humilde, en la feina feta des de casa i treballant des de la cantera, que és el que més importa per a aquest campionat. I jo crec que Montserrat s'ha recompensat prou anys després de tot el treball que ha fet en escoles i en la cantera i motivant els xicons. Quina valoració li donem als xavals? Bueno, pues jo crec que els xavals, Òscar està un poc nerviós, però fa la seva feina al bot, complix. Carlos es fa el jefe un poquet de l'equip i ho fa perfecte. Carlos borda la partida i Javier, ja el coneguem i ell està en la seva línia, que és que quan més pressió n'hi ha,
ell li dona igual. Se limita a jugar i a saber el que fa. És... Bo, i ara com se va celebrar això? Jo, a mi em fa por, jo em vaig a quedar, o sigui, que no sé, penseu que jo ara... Jo vaig a quedar-me perquè he estat prestant les finals femenines i tercera i quarta crec que juguen i me tindré que quedar, però bueno, suposa que això ho faran ara i jo ho posposaré pel dissabte que ve, per exemple. Molt bé. Doncs fins així teníem a Fede, ara sí, president de l'equip campió de l'Edicom 2017. Moltes gràcies. És importantíssim, importantíssim este títol, encara que ho hem dit moltes vegades al llarg de la retransmissió. Estem parlant de dos clubs veterans, de dos clubs històrics que treballen molt bé amb la pedrera, amb la cantera. Això és el més important, no? Que després de 31 anys continuem vent a dos equips com és Montserrat i Massalfassar, jugant finals d'estes. És sinònim que al llarg de tres dècades no s'ha deixat de treballar ni un dia. Bueno, jo puntualitzar que la primera final que se van enfrontar Massalfassar i Montserrat va ser l'any 83. Ha plogut moltíssim des d'entonces. La final se va disputar en la canxa del Fart, el trofeu del Corte Inglés, en l'any 83. Estem parlant de dos clubs amb molta projecció, amb molt de recorrido. En aquella final va guanyar també Montserrat, en aquell mític equip que jugava Rafa Ortiz, fent un vot espectacular. Marcial, que al mig no li ha podido donar, que ho tirava tot alt, i un veterà com era el Chato. Estos són els que ficaren la primera pedra en la recuperació i en tot el que ha vingut després en Montserrat. I per part de Massalfassar, aquell mític equip de Federico, Enrique el Seco i Vicent el Nano, que aquella final va també jugar un jovenet que després va jugar moltes partides professionals, que va ser Salva. O sigui que estem parlant d'una faena de fa moltíssims anys. Jo crec que aquest és el gran premi. Jo crec que se poden alçar més copes o menys copes, però al final el premi és estar ahí 30 anys, 3 dècades, treballant tots els dies, dia a dia, perquè això no és vindre els dissabtes a jugar al carrer d'ací o al carrer d'allà, sinó estar tots els dies en el teu club treballant amb els xiquets, amb les xiquetes. I jo crec que el millor premi que pot aconseguir qualsevol club és això, que 30 anys després continuem parlant d'ell, i si pot ser una final, millor, per supost, i si pot ser guanyant, més millor encara, no? Però sobretot el millor premi és això, és estar ahí 30 anys treballant tots els dies. Estem fent vent el lliurament de premis de la categoria juvenil i podem estar parlant del mateix. Són dos equips que porten tota la vida ahí, com són Beniparrell i Marquesat. Així també tenim la faena de Carlos, tenim la faena de Gerardo en el FARP, anem a dir-ho, encara que últimament no està molt tan vinculat com estava abans, però n'hi ha que anomenar-lo. O sigui, estem parlant de canteres, estem parlant de clubs que s'han format, equips que s'han format en les canteres dels clubs, i n'hi ha que parlar de les persones que han estat ahí any rere any, setmana rere setmana i dia rere dia, apoyant, buscant diners per comprar pilotes, perdent un animal a d'hores, fent-ho en entusiasmo simplement per veure el nom del teu poble, no per altra cosa, perquè tenim en compte que això s'ha matat tot, això no n'hi ha ningú que visca d'ací. Si ja es costa viure això als professionals, imagineu-se en categories inferiors. Hi ha moltes setmanes que ens toca ficar diners de butxaca, perquè no n'hi ha ni i els fiquem, però per la il·lusió de dir el meu poble ha arribat a la final, està en la final, me representa, i això és el que me trobo molt satisfet. I jo, doncs... Doncs allà estan els juvenils del Marquesà, no? Sí, sí, així tenim els juvenils de la faena ben feta. En el seu dia se van donar compte que el FARP no acaba de funcionar sense l'apoyo de Llombay i de Catadau, i van dir, tenim una canxa en el FARP, anem a jugar allí tots i anem a jugar tots junts. I la Unió fa la força, que d'això Massalfassar també sabeu, que éreu dos clubs i fa uns anys, fa 10-15 anys, decidireu formar un nou sol,
per a sumar més força, no? Sí, sí, arriba un moment que la divisió no és bona per res. En un món que ara estem en la globalització, però això també, anem a dir que quan menys som, més podem sumar. Hem a la façà, pues, hi hagué un problema polític en el qual pues, se van fer dos clubs, però bueno, al final, parlant, la gent s'entén, i estem parlant de pilotes, que la pilota tot és bo, és un deport de cavallers, i al final, parlant tu i parlant un altre, s'arriben a acords i la cosa va avant. Ahí está el equipo de Mas Alfasar, ahora un poquet seriosos, pero esa copa significa molt de treball darrere i tindran en les mans, encara que sigui la de su campió, té el seu mèrit també. I ara sí, ara ja anem a veure els campions. Clar, estos estan més satisfets, més raó, és normal també, però ho torno a dir, estar així ja té el seu premi, això significa que has treballat molt al llarg de tot l'any. Y después Guañaro Pedre está ahí al costado, ¿no? Pero bueno, lo importante es estar ahora ahí. Están todos en un estado de nervios, un de euforia, el otro de pesimismo. Conforme vayan pasando las horas, se van a dar cuenta de lo que han hecho. Unos tan jóvenes guanyant un campeonato. Saben que es el camino a seguir. El sacrificio, les ganes, porque estos chavales están entrenando uno, dos días, tres días a la semana. Para poder estar en condiciones de jugar este tipo de partidos y como no, guanyarles. Y el perdedor. Ahí está Rafa Alzant, esa copa que el día acredita al equipo de Montserrat, campeones del Interpoles Edicom, de esta 31 edición del Interpoles. Disculpa, Jesús, disculpa. No, ahí tenemos a Rafa, una persona que ha fet milers de kilómetros, milers d'hores per la pilota. Simplement per el fet que el seu poble estiga ahí, l'anomenen i que vaig avant a Montserrat. Persones com Rafa ne tindrien que haver en tots els clubs i altres coses anirien millor. I si ens apoyaren un poc més a aquestes persones que li dediquen hores i hores i hores, barat el gaudir de dir hem arribat a una final, el meu poble ha sigut campió. Si s'apoyen estos, pues la pilota evolucionaria. Encara que ha evolucionat amb un tot els últims anys, encara evolucionaria més. Jesús, en aquestes imatges de tots els finalistes de categoria juvenil i de primera categoria anem acomiadant-se. Moltes gràcies, Jesús Contestat. Sempre és un plaer parlar amb una llegenda de la Galocha com tu. Moltes gràcies, Jesús. Moltes gràcies, Matías, no sé si m'escoltes, però moltes gràcies. Sí, Juan Carlos, moltes gràcies i disfrutarem de la pilota esta vesprada també en les partides femenines i de quarta. Molt bé, Matías. Jesús, un plaer. Gràcies a vosaltres per convidar-me i quan vulgueu, pues jo sempre que siga per la pilota estaré ahí. I a tots vostès per estar ahí, sempre agraïts. Moltes gràcies per estar ahí, per seguir el millor esport del món, que és la pilota valenciana. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adéu.